vols venir a la meua barca, hi ha violetes a d'estir. Per allà davant de casa, doncs, passaven les dones que treballaven a la Blava. I és clar, quan anava tothom a peu, ja et parlo dels anys 30, 40, quan feia mal temps, o venien a buscar paraigües perquè marxaven, o es canviaven les espardenyes. Les veia passar per allà al carrer de casa, que jo tenia aquells balcons a dalt, i m'estava allà als balcons com avergonyida mirant-me-les, i pensava, el dia que puguis anar a treballar com aquestes dones, que bé, que guanyaràs cèntims, que serà diferent. Jo vaig néixer a la Penosa i érem 11 germans. Jo era la que feia 5 de les noies, que tot eren noies, fins que va néixer el meu germà, que anava al meu darrere. I esclar, a les cases de pagès, normalment, abans hi havien d'haver homes, i com que no hi havia homes, doncs les dones no podíem anar a la terra ni això. Sinó és que mira, ens vam demanar feina a la fàbrica i nosaltres cada setmana portàvem la setmanada que ens pagaban cada semana. Yo cuando vine de Andalucía vine con 6 años y no tenía estudios. Me pusieron a fregar escaleras y a ver, no tenía estudios y lo más normal era que entrara a una fàbrica del textil. Llavors, en aquell temps, no es podia estudiar. Era així de la guerra, la postguerra, i ho passava molt malament. I jo vaig pensar, doncs, què has de fer a la fàbrica? Em van posar malalts a treballar. Ja no ens havíem d'amagar, tenia 13 anys. Fins que no vaig tenir 14 no vaig poder venir aquí a Can Sangles. Em van venir a buscar a Barcelona, que llavors jo ja anava al col·legi de Barcelona, em van venir a buscar i jo em pensava que em venien a buscar perquè era la festa major, la meva mare. Sí, em va venir a buscar per anar-me'n a fer canons aquí, a la Compartiva. I van venir a demanar feina aquí a la Compartiva i pel camí em deien, amb una altra dona que treballava a la Compartiva, que ens hi va acompanyar, i pel camí em deien que no se t'escapi dir que tens 11 anys. Jo vivia a la colònia de Salou, en deien la colònia Baurier, a la colònia de Salou, i vivíem tots allà. I era una colònia que volien una família que hi haguessin dones, perquè les dones interessaven per anar a treballar, perquè en aquestes fàbriques hi havia més dones que homes. I llavors, quan tenies l'edat, doncs ja podies anar cap a treballar, però ja t'ho dic, fins a 14 anys, La mayoría, mujeres, todo mujeres. Tanto en Hilatura, en Manlleu, como en toda la fábrica, la mayoría eran mujeres. Cobrava més l'home que la dona allà, fent la mateixa feina. Ara últimament no, però a la meva època sí, No era tan valorado el trabajo de la mujer, y eso que era más fuerte, pero no lo valoraban tanto. Tenint en compte que a partir de finals del segle XIX la dona constitueix la mà d'obra majoritària de les fàbriques del tèxtil del Ter, en la seva majoria són elles les que fan el camí d'anar a la fàbrica. Durant molts anys aquests camins es fan a peu, per llocs dolents, en trajectes de més d'una hora moltes vegades. És el cas del Camí de la Paciència entre Sant Vicenç de Torelló i Borgonyà, i per tant els camins suposen una càrrega més de la jornada d'aquestes dones i un agreujant més de les condicions de vida i de treball d'aquestes. També és cert que aquests camins sovint es fan en grup, per tant suposen també espais de sociabilització, d'intercanvi, d'experiències compartides, de creació de nous imaginaris, i alhora també suposa un espai de visibilització d'aquesta dona que treballa a la fàbrica. És en aquest anar a la fàbrica, aquest arribar i entrar juntes a la fàbrica, que la dona es visibilitza davant d'una societat que l'havia negat en ella i al seu treball. Doncs quan vaig començar a treballar a la fàbrica, tenia 14 anys, encara em faltaven 3 setmanes per fer-los. I vivíem aquí a Santa Cecília, havíem de marxar de casa a les 12. Si marxàvem més tard a les 12 ja fèiem tard a la fàbrica. Vull dir que a vegades sentíem les campanes allò que tocaven al migdia i deien ja podem córrer,
Que ja han tocat al migdia. En la fábrica, cuando se empezaba cada turno que cambiaba, se tocaban las sirenas, que tenías que fichar con las fichas. Claro, los ficheros estaban a la entrada de la fábrica. Tú fichabas y entonces entraba, próximo turno. Por la noche, otra vez. Tú fichabas y entonces otra vez y se entraba el próximo turno. O sea que tocaba a mediodía, por la noche i per la mañana. Marxàvem d'aquí a la 1 per posar-nos a treballar a les 2. Passàvem per Tavèrnoles, recollíem les de del Xuclà, que també venien. Llavors cap a la Casa Nova i a Capmont també hi havia noies que venien a Salou a treballar i fèiem una colleta. Jo sempre havia d'anar a córrer perquè anava justa. Però sempre hi era temps, Però jo sempre havia de córrer. Llavors, mira, ens ajuntàvem totes i avall, cap a treballar. Érem 3, el dematí va ser molt temps, 3, i vam anar-hi 4 anys al dematí. Llavors ens van posar a la tarda. La tarda ja era diferent. I llavors ja ens trobàvem amb els de Fogueroles, cap al capdavall, arribant cap al Ter, llavors ens trobàvem. Fèiem el camí, que al final podérem 10-11, de vegades no tantes, però Déu-n'hi-do. De tant en tant se'n casava alguna. I la perdíem. Sí, això, i al final vàrem quedar només 2. Arribàvem a Santa Cecília i ja s'esgarriava la cosa. Unes anaven per aquí, les altres, clar, cadascú cap a casa seu. Ja se't feia més llarg el camí tot. A l'hora de marxar, sí, sempre ens esperàvem. Més o menys, sempre marxàvem amb les mateixes, d'allà al veïnat. Cadascú anava amb el seu grup i hi havia una capdavantera que era la més xistosa, la que feia riure. A vegades al vespre noies que festejaven o tenien els seus amics, doncs no passaven per aquí Can Genís. Passaven per aquella carretera i anaven a sortir a la General perquè tenien el company o el que festejaven. I esclar, les altres deien, no hi ha la Maria avui, que no ve la Maria. I dèiem, ha anat a cal sabater coix a portar unes sabates a arreglar, perquè tenia el xicot i havia fet l'altre camí. Cantàvem i mira, rèiem. Quan pujàvem hi havia pomeres, quan havíem pujat, que ja vam deixar la fàbrica, hi havia pomeres, anàvem a bastar pomes al temps de les pomes. Abans de marxar resava una Ave Maria, o 3, em sembla, 3 Aves Maries a la Verge de Bellmunt, que ens guardi de caure i prendre mal. I resaven, una sempre la mateixa, i anàvem fins a la fàbrica, però com havíem resar ja estava. Però pel mes de Maria es cantaven cançons de mes de Maria, pel maig, i per Nadal, cançons de Nadal. El dia de Nadal, Josep fa gran festa per a la ballesta i agafa un pardal de la rau-rau. Iu, garranyiu, garranyiu, garranyau. Som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol. Això sí que ho cantàvem, també, aquestes cançons. Por el camino verde que va a la ermita, desde que tú te fuiste, lloran de pena las margaritas. La fuente se ha secado, las azucenas están marchitas. En el camino verde que va a la ermita. Camino. Doncs va haver un que va anar a Vic, o no sé on, a comprar una làpida de cementiri, per posar-la al cementiri. I quan plegaven era més fàcil que anessin juntes, una colla. I quan passaven, per davant d'allà on ell era amagat, es va amagar, va posar la làpida que es veiés i va fer una mica de veu com que algú parlés. I esclar, es varen espantar perquè es va suspendre callar
els va sorprendre que allà hi hagués una pedra dins-ho, Això és veritat. Una de la colla era un dia que ens havien donat una paperina de mongetes, que de tant en tant donaven. I bueno, allò que passa al vespre sempre sembla que fa una mica de frenta. I varen sentir una mica de fressa, els que anaven a darrere. I una se li va obrir la paperina i totes les mongetes per allà, que l'any demà encara hi eren. Ens feia por perquè tan sols com que digués que un home, poder a la matinada o a la nit, hi havia espantat amb una dona, que això ara no tenia... Bueno, o que l'havia vist pel carrer, doncs això ja per nosaltres ja era un temor. Era habitual que les dones dins la fàbrica estiguessin subjectes a un alt grau de violència, com pot ser el mateix assetjament sexual, però aquesta violència no acabava a la fàbrica, sinó que també s'exercia fora, com és en el cas dels camins. En aquest fer camí era habitual que les dones se les espantés, se'ls fes màgica, etc. I això suposava, al cap i a la fi, l'ús d'un determinat tipus de violència que en definitiva cercava coaccionar, cohibir, controlar aquesta dona de la fàbrica. En aquest sentit existeix el cas de les degollades, que suposa segurament el cas més extrem de violència que s'ha constatat en aquests camins, per bé que es tracta d'un cas aïllat. El 1858, un grup de noies que sortien de treballar de la fàbrica de Roda de Ter, la fàbrica de la Blava, i que tornaven cap a casa seva a Fogueroles, en un lloc que se'n diu la Bassa del Cos, van ser atacades per dos nois i algunes d'elles van morir a causa d'aquest atac. I les degollades, al cap i a la fi, suposa un símbol i un signe d'aquesta violència que s'exercia en els camins d'anar a la fàbrica. Eren de Fogueroles i em penso que anaven a treballar a Salou, aquelles. Poder també venien aquí alguna, però aquelles sí, anaven en grup. Hi havia 9 noies. I en un puesto que en diuen la Bassa del Cos, que és una masia, el Cos és una masia de pagès. Doncs un va matar 9 noies. Pujàvem aquestes escales d'aquí al Foguers, que n'hi ha, comptes, 307 o no sé quantes, moltes. Ja no hi són tantes. I a vegades, quan érem a mitja escala, que pujàvem, ja tocava la sirena de la fàbrica. Havíem d'anar com coets, pujar de pressa i corrents cap a la fàbrica. Les de Roda passaven per aquí, les de Roda totes passaven per aquí, totes. I tant si nevés com si plogués, Saps com anaven a l'hivern? Perquè baixar aquestes baixades amb neu, ja em diràs, Es lligaven uns sacs als peus. Uns sacs lligats amb cordills, i així es baixaven i pujaven les baixades quan hi havia neu o quan hi havia glaç. Perquè això et marxaven els peus que no saps pas. Perquè ara hi ha sabates que pots anar per la... Però abans no n'hi havia, Abans totes les espardenyes eren esmolades. Devíem anar així a les fosques, segur, perquè no duíem pas ni lots ni res de res, no hi havia per res llavors aquell temps. A l'hivern molt fred, tramuntana, havíem trobat de tot, neu, pluja i havíem d'anar com podíem. Aquesta vegada que quan vàrem sortir de treballar ja estava ben nevat i ara no trobarem el camí. Quan vèiem que començàvem a tenir la lluna que anava creixent, ja estàvem contentes perquè dèiem, bueno, sembla que et faci llum. Al matí ens enduíem a esmorzar i per això som aquesta colla allà fora, perquè esmorzàvem. Allà hi esmorzàvem, a les 9 ens deixaven esmorzar, mitja hora teníem, em sembla, i esmorzàvem. No portàvem res més al cabàs. Portàvem la cafeombrera i una fruita i era tot el que hi portàvem, no pesava gaire, No pesava gaire i un tros de pa i ja s'ha acabat. Hi havia mitja hora per sopar, però les que daven mamar els en daven una d'hora. I llavors algú els hi baixava la criatura. I doncs se sentaven per aquí amb algun marge a dar mamar. I daven mamar i ja estava. Jo no ho vaig fer això perquè vaig tenir més d'una filla i no me'l vaig pas fiar.
Em guardaven en una casa perquè ella treballava i quan era hora del pit, aquella senyora que em guardava em portava aquí a mamar amb la mama. Mares que s'enduien la criatura allà, la portaven a la casa cuna, que els la vigilaven les hores que ells treballaven i tornaven, i quan tornaven a anar després de treballar, agafaven la criatura i venien a peu. A l'hora de donar el pit et daven una hora perquè tinguessis més temps. D'aquí a la fàbrica a casa encara no hi estava 10 minuts, però anava a galop, Donaves el pit, menjaves alguna cosa i tornar-hi. Allà ja vaig agafar la nit per jo arribar a casa a poder-li donar el pit. I a les 9 doncs em despertava poder el meu pare, perquè la meva mare ja estava treballant també, y después le tornaba a donar, no es lo que dormía. Cuando fuimos madres sí que teníamos baja la maternidad. Yo tuve 3 maternidades seguidas y por eso me echaron dilatura en Manlleu. Sí. Quan estàvem embarassades fèiem el mateix que si no ho estéssim, No ens feien pas vigilar res. Jo no havia pas anat mai al ginecòleg ni res. El dissabte fèiem dissabte. I totes les noies, tothom s'hi feia, les habitacions, passar l'escombra, no fregàvem com es frega ara. Ben regat i ben escombrat i ja estava, fèiem la feina així. Llavors havíem d'anar a rentar la roba al riu, això també. El diumenge rentàvem, pel dilluns poder-nos tornar a posar la roba. No hi havia gaire ni teatres, ni passejades, ni com es fan ara, no. Gracias a tu cuerpo doy por haberme esperado. La dona, quan entra a treballar a la fàbrica, passa a estar sotmesa a un doble jornal que, a diferència de l'home, no se li reconeix. A més de ser treballadora de la fàbrica, és mare, és filla, és esposa i germana i ha de complir amb les càrregues i les tasques que això implica, a més de compaginar i fer malabars per compaginar tot això amb la feina de la fàbrica. Moltes vegades, quan aquesta dona entra a la fàbrica, en tant que es considerava que el seu espai era la casa i que la seva funció era la de ser mare, per exemple, aquesta dona que entra a la fàbrica no acaba de ser del tot acceptada, és mal vista perquè sembla que incompleix amb allò que li pertoca per naturalesa i d'aquí que moltes vegades aquesta dona de fàbrica sigui mal anomenada, rebi mals noms per part del seu entorn més proper. Va, que ja baixen les fabricantes. Mira. Que feien pudor de fàbrica, això poder t'hi ho havia dit algú. Sí que ho senties una mica comentar, que feien pudor perquè esclar, feia molta pudor la fàbrica, feia molta pudor de borra i d'oli. Era com si fossis un rebuig. Anaven de menys, diríem. Per això la meva germana, aquesta que ara és monja, no volia que jo anés a treballar a la fàbrica, perquè s'hi aprenen coses dolentes. Però jo vaig trobar molt bones amigues. Quan em vaig casar, 2 cunyades meves no varen venir a casament, perquè quan jo em vaig posar a festejar amb el meu home, varen dir que amb una que era ja fora de casa, li varen dir que el seu germà anava amb una fabricanta i ho va trobar una mica raro. I bueno, quan ens vam casar no va pas venir a casament. Partim pel març amb la ventada. Yo me lo pasaba bien en la fábrica. Después de, claro, a ver, yo me organicé como mujer. Yo tenía mi independencia, yo sabía que tenía mi salario y yo tenía que disponer, disponía de mi salario. No tenía que disponer del salario de mi marido, porque si te comprabas un piso, eso, a ver, y tenías críos con una setmana d'edat, no podies tirar. A mi m'hagués agradat més oberta. El que es fa ara, que tothom fa coses, nosaltres havíem pogut fer mai res.
perquè tampoc teníem res, ni medis per anar-hi. Però sí, m'hagués agradat anar a estudi fer més coses, perquè he fet just el bàsic, i tant que m'hagués agradat, molt. Per mi, com que tenia tantes ganes de treballar i guanyar algun cèntim, no, jo hi vaig ser feliç a la fàbrica. Vaig fer molts amics, que encara els estimo i encara m'estimen, i vaig estar bé. Perdrem el compte a la tombada, juntes farem nostra la nit. Perdrem el compte a la tombada, juntes farem nostra